gràcies per l'oportunitat de donar a conèixer l'obra de la meva vida, el llibre que hem vingut a presentar a la fira, a la 5a vegada que hem set convidats, és el Tai Chi Kung Fu Huma, i com veu el títol són com a 3 blocs: Tai Chi, Kung Fu, Huma. Cada part del nom vol dir una cosa. Tai Chi la gent ho coneix com un fenomen incloent, harmonitzant, que té la capacitat d'assimilar, aprofitar, integrar el que normalment percebim des d'una òptica dual com opostos, percibir-los, aprofitar-los, gaudir-los com a complementaris. Això és el concepte que solem tindre el Tai Chi. Després, Kung Fu, literalment, són 2 ideogrames en xinès que vol dir maestria, habilitat, domini. I també ho tenim associat aquí a Occident com a l'art marcial, encara que art marcial en xinès és Wushu, però degut a aquella sèrie televisiva que va fer el Carradine, hem assimilat la paraula Kung Fu, que simplement vol dir habilitat en un ofici, quan un ja té una certa destresa, doncs hem assimilat aquest concepte Kung Fu com art marcial. El Tai Chi Kung Fu Huma és un art marcial, és un art, per tant és una forma d'expressió, és una forma d'expressió en el sentit de lliberació de limitacions, de prejudicis, de defectes, de vicis posturals, de vicis energètics, del comportament, de vicis actitudinals, i també és una lliberació, és una expressió del potencial. El potencial que normalment, degut a unes formes d'educació restringides, el tenim bloquejat,